L'escriptor i periodista santcugatenc Xavier B. Fernández presenta la seva última novel·la, una novel·la històrica també amb tocs fantàstics anomenada Los archivos de Van Helsing, i per aquest motiu avui a la contraportada ens acompanya per explicar-nos per què ha volgut fer aquesta novel·la, com dèiem, fantàstica, amb tocs també molt històrics. Benvingut de nou. Ben trobat de nou, gràcies. Dèiem, parlem de Los archivos de Van Helsing. Van Helsing a molts espectadors i espectadores els hi vindrà Dràcula, no? Ho associaran amb Dràcula. Està ben associat, sí. Està ben associat. Sí. Què hi ha de Dràcula en aquesta última novel·la teva? Doncs, de fet, molt. Perquè encara que el títol surti Van Helsing, diria que el protagonista és Dràcula. Jo he ressuscitat a Dràcula un altre cop. És un personatge molt ressuscitable. És difícil per això ressuscitar a Dràcula, perquè tu ho has dit, molt... la gent ho fa, no? Vull dir, la literatura, el cinema, sí, Dràcula està venint, còmics... Venint contínuament. De fet, em sembla que ara es prepara una sèrie de televisió sobre el Dràcula un altre cop. I fa respecte a això de ressuscitar un dels grans personatges, potser, de la literatura fantàstica? És un dels grans personatges de la literatura en general. Dràcula, la novel·la, forma part del cànon occidental per dret propi. Fa respecte... Home, jo crec que quan et fiques en una aventura d'aquestes, el que primer que tens que fer és perdre-li el respecte a el que vols ressuscitar. Tot comença, Xavier, amb un vell jesuïta anomenat Abraham Van Helsing. Ja no ens anem al segle XV ni potser, anem més endavant històricament. És l'últim descendent de la família Van Helsing. Diguem, és el Van Helsing de la novel·la, és el seu oncle avi. Déu-n'hi-do. I allà troba uns arxius, sí, i a partir d'aquí tot comença, no? Doncs sí, la novel·la original també està escrita com si fos un recull de documents, de diaris personals, cartes i retalls, i en aquesta novel·la he mantingut la mateixa estructura. L'excusa, clar, és que aquest últim descendent rep el que eren els arxius del seu oncle avi, que és el cos de la novel·la. I a partir d'aquí fem un viatge de 5 segles per l'Europa de fa 5 segles, tot comença en el segle XV, i a més, veiem diferents personatges històrics. Apareix Hitler, apareix la reina Victòria, apareix Napoleó, vull dir, també apareixen en el llibre tots aquests personatges. Sí, és que la idea original, el que em va fer il·luminar la bombeta, era que tenir un personatge immortal tenia moltes possibilitats per a una novel·la històrica, perquè clar, el podies fer travessar moltes èpoques. I un personatge immortal que podia ser un vampir. Ah, i llavors, d'aquí vaig anar per associar idees Dràcula, que era un personatge força interessant. A més, em possibilitava introduir una altra cosa, que era una reflexió sobre el mal pur. Que és molt difícil fer-ho amb un personatge humà, perquè un home, per molt dolent que sigui, bueno, sí, ja l'ha vingut alguns, que perquè a mi m'està venint a la ment ara Hitler, per exemple. Sí. Hitler Dràcula. Bueno, en aquest llibre es troben. Es troben. Però qui és més dolent? Hitler no va matar ningú. Va ordenar moltes coses. Qui és més dolent per això? Qui té més mal? Va fer més mal... A veure, parlant del Dràcula, Dràcula va existir. No com a vampir, però era un príncep balac conegut per la seva crueltat. I aquest sí que matava per pròpia mà, quan tenia oportunitat. No sé, va fer més mal Hitler, però jo crec que personalment era més malvat Dràcula que el príncep blat de Valàquia. I aquest també, i amb Napoleó, què tal? Perquè clar, Napoleó, un dels grans personatges de la història, també un personatge que s'ha escrit moltíssim. Dràcula i Napoleó, què tal? Dràcula i Napoleó, malament. Napoleó pensa que va ser qui va fixar els ideals de la Revolució Francesa, encara que es va convertir en emperador. Però vaig llegir dues biografies del Napoleó per documentar-me pel llibre, i vaig quedar fascinat pel personatge, perquè Napoleó era liberal. I la guerra d'expansió de França no va ser per aconseguir un imperi, sinó per defensar França, que estava atacada per les monarquies absolutistes del voltant.
Va fer com els romans. Els romans tampoc es van expandir per voler expandir-se, sinó perquè si tens un veí hostil, el millor és atacar-lo tu primer, sotmetre'l i així ja no és un perill per tu. Napoleó va fer el mateix. I allà on anava es posava el codi napoleònic, que encara el tenim vigent, que entre altres coses defenia la llibertat de pensament, la llibertat de premsa. Napoleó, de fet, va ser el gran expansor dels ideals de la revolució per Europa, i això no li podia agradar a un senyor feudal absolutista com era Dràcula. Clar, són pensaments totalment contradictoris. Sí. També, la reina Victòria, per qui no ho sàpiga, l'àvia d'Europa es considera la reina Victòria. En el llibre no arriben a veure's, però tots sabeu, perquè és la història clàssica, que Dràcula, a finals del segle XIX, va a Londres, que és la història que coneixeu tots. En el llibre ho justifico per la seva ànsia de poder. Aleshores, diguem, Londres és la gran metròpoli del món, l'imperi britànic és el gran imperi, i ell vol fer-se d'alguna manera amb el poder allà, per això té que anar a Londres. Dius que també és una obra amb múltiples capes, a què et refereixes? A veure, és una novel·la de vampirs, evidentment. La gent que li agradi aquest tipus de literatura jo crec que quedarà satisfeta. És una novel·la històrica, de fet és una novel·la històrica amb molt de rigor, m'ho he pres molt en sèrio. Ja ho has dit, amb les dues biografies de Napoleó. I dues biografies del príncep Vlad. Déu-n'hi-do. I més coses. Clar, en 5 segles tens que estudiar molta història per no ficar la pota. Què és el que més t'ha sorprès de tot aquest procés de documentació? El que més m'ha sorprès? Doncs... em va sorprendre, no molt perquè ja la coneixia, però els nivells de crueltat a què arribava el Dràcula de debò. Perquè ho has dit abans, estava a Dràcula, la llegenda de Dràcula, diguéssim, està inspirada en una llegenda que s'explicava a Romania. No és una llegenda, és històric, rigorosament. És històric, i hi havia un personatge inspirat, no? No, el príncep Vlad, Vlad Dràcula. Va existir, va ser el Voivoda, que és el regent de Valàquia, que és un regne que ara forma part de Romania. De fet, a Romania, Dràcula està considerat un dels símbols nacionalistes. És el fundador de Bucarest, de fet, al mig de Bucarest hi ha una estàtua de Dràcula. I a més també, ara m'ho diràs, però també es parla d'una condessa, d'una duquesa... La condessa Elizabeth Báthory. Sí, que també era especialment cruel, també, el situem més o menys també a la mateixa època. Molt cruel, va ser de les parts més desagradables de la documentació. I així la seva aventura. La condessa Báthory era, potser ha estat l'assassina psicòpata més gran de la història. També surt a la novel·la, oi que sí? Sí, aquesta surt bastant, sí. De fet, el capítol en què surt era aquell capítol que jo estava escrivint i pensant, bueno, a veure quan acabo ja amb això, perquè estic una mica tip de tanta sang. S'ha de dir que aquesta duquesa ha passat a la història perquè segrestava noies molt joves, les matava i així ella creia... Les torturava primer, o sigui, si només les matés... les torturava, les matava i després es banyava amb aquesta sang perquè es creia que estaria més jove. No? Sí, tenia la idea de que amb la sang de noies joves mantenia la seva bellesa. Los archivos de Van Helsing és un homenatge a aquesta literatura victoriana? Sí, una mica em va preguntar, però tu què has fet, una prequela, una seqüela o un homenatge al Dràcula? Ja vaig dir les tres coses. És un homenatge al Dràcula, però també he afegit elements d'altres novel·les clàssics del fantàstic, que tots us sonaran, perquè en l'època de Napoleó hi ha un metge de l'exèrcit napoleònic suís jove que es diu Victor Frankenstein. Que se'ls sonarà a tothom, eh? Sí. Quan el Dràcula arriba a Londres es va buscar roba occidental a una sastreria on li feien la roba a Oscar Wilde, i tenen un bastó que l'havien fet pel doctor Jekyll, que no va arribar mai a recollir. I Mr. Hyde. Sí. Etcètera. De Lovecraft surten els llibres suposadament escrits sobre demonologia, el Necronomicon i aquests. O sigui, vaig integrar
en el llibre tot allò de la literatura fantàstica que jo havia llegit quan era jove, tots els clàssics. Et vam tenir, Xavier, fa relativament poc aquí a la Contraportada, sí, presentant Dinero Fácil, un llibre teu. En aquell cas, la temàtica és totalment diferent a la que estàs presentant. Radicalment, sí. Més de corrupció, etcètera, més coses més actuals. Bueno, s'hauria de veure això, perquè en el segle XV també la corrupció, déu-n'hi-do la que hi havia, però parlaves de potser temes més actuals. On et sents més còmode? Com a escriptor? On t'agrada situar-te? En la novel·la històrica fantàstica o en temes més d'actualitat? En temes més d'actualitat, en la novel·la negra. Això ha estat un avant, un experiment, perquè de vegades tens ganes de fer alguna cosa que si no és sortir de l'habitual en tu. La presentes aquest mes d'octubre, l'has tret aquest mes d'octubre, estàs ara en fase de presentació, no? Sí, de fet, vosaltres sou els primers, però a partir d'aquí em toca visitar uns quants platós, sí. Clar, per presentar, com dèiem, aquests els arxivos de Van Helsing. Tinc molta curiositat, Xavier, perquè clar, Dràcula és un personatge que crec que ens fascina a tots, sí, i a totes. Malaltissament. Sí, hi ha una obsessió, tenim una obsessió per Dràcula, no? M'has dit, m'he documentat molt. Explica'm alguna altra anècdota, alguna altra curiositat que hagis trobat sobre aquest personatge. Sobre el Dràcula històric, sobre el príncep Vlad, n'hi ha un fotiner. Moltes surten a la novel·la, però m'he guardat algunes, primer perquè ja n'hi havia prou i segon perquè ja ha fet coses que primer són difícils de creure i vaig pensar que potser no cal donar tanta sang i fetge. Una que no surt a la novel·la, que no la vaig ficar perquè ja n'hi havia prou i perquè costa de pair, és que en Dràcula, o el príncep Vlad, tenia un amant que li va dir que estava embarassada. Cosa que suposo que l'amant pensava que li faria guanyar punts dintre de la cort. Però ell, que era un home que no suportava que ningú el mentís o almenys tingui, es va sospitar que era mentida, li va obrir el ventre de dalt a baix amb un punyal i mentre deia, a veure on està aquest fill que m'has fet. I és una crueltat déu-n'hi-do, no? Sí. Déu-n'hi-do. Doncs mira, Xavier, amb aquesta anècdota sobre... Aquesta no surt al llibre. No surt al llibre, però déu-n'hi-do l'anècdota. Nosaltres ens acomiadem d'aquesta entrevista. Això sí, ja t'ho vaig preguntar quan vas venir a presentar Dinero Fácil, et vaig dir la següent novel·la i ja em vas avançar que seria aquesta. Per tant, la pregunta ara és obligada. Quina serà la teva següent novel·la? De què tractarà? Home, això ja no ho tinc. Tinc una escrita, que ja tornem a la novel·la negra, però d'aquesta encara no tinc editor ni res. Estàs allò treballant, no? Bueno, de fet, ni l'estic movent perquè l'estic ficant en altres coses. Bueno, de moment en la promoció d'això, que ja em donarà feina. I després ja veurem. Doncs Xavier Fernández, moltíssimes gràcies per venir a Contraportada a presentar-nos a Los Archivos de Van Helsing. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.